Hola, què tal, família viatgera? Avui us porto el vídeo que us vaig comentar de les primeres impressions de París, d'acord? Al vídeo es podia dir 4 dades random, perquè algunes són veritables tonteries, però vaig pensar que quedava millor primeres impressions. La primera és que París no és la ciutat més accessible del món, d'acord? Nosaltres ens vam trobar amb la dificultat de que anàvem amb un cotxet i que durant molts moments ens va ser un problema. Al metro de París hi ha molt pocs ascensors i tampoc hi ha gaires escales mecàniques, d'acord? Hi va haver un moment que sí que pujàvem el cotxet amb l'escala mecànica, però tampoc és òptim. I evidentment, si pugeu un cotxet en una escala mecànica, traieu la criatura abans, o sigueu animals. Però no només són els metros, d'acord? Hi ha moltes voreres a París on és molt difícil anar amb un carro, potser que també és una mica ample, però les voreres eren molt estretes en algun moment i sobretot hi ha moltes voreres on hi ha tauletes i tu has de passar pel mig d'unes tauletes d'una gent i no hi ha gaire espai a les terrasses. I realment és important que la gent amb caire de rodes també pugui viatjar i pugui accedir als llocs més comuns. En aquest sentit, em vaig recordar molt de la pel·li d'Una casa de locos, on el noi està explicant on es van fer el primer petó amb la seva xicota i està parlant de la vorera més estreta a París i és una vorera que és així, que estan els dos que se'ls cauen els peus. Doncs una mica ens va passar això. La segona cosa, que així com a primera impressió, és que les distàncies enganyen molt. I això ho ajunto amb una altra cosa. Els monuments de París són descomunals, són enormes, són gegants. O sigui, tu estàs a la plaça de la Concòrdia i des de la plaça de la Concòrdia dius mira, allà hi ha l'Arc de Triomf. Mira, allà hi ha l'Arc de Triomf, són 3 quilòmetres. Que sapigueu quines distàncies hi ha. Nosaltres, per exemple, un dels dies vam fer un recorregut que proposava Lonely Planet i vam mirar molt bé quina distància hi havia, quina estona calculàvem nosaltres perquè anem amb un cotxet, hem d'anar parant en algun moment també per si l'Helena té volteta, tal, i realment és important perquè és una ciutat que és preciosa, és molt bonic passejar-s'hi per qualsevol lloc, tens barris on et pots perdre durant hores i ho gaudeixes molt, però s'ha de vigilar amb les distàncies perquè enganyen. La tercera cosa és una tonteria, ¿vale? Però ens va cridar molt l'atenció que tota la gent de París fa molt bona olor. O sigui, com ho fan? O sigui, nosaltres a les 11-12 del migdia, que ja duíem una estona passejant, bueno, fas olor a persona humana, et creuaves amb qualsevol persona pel carrer i et quedava com una flaire que era en plan... Op! Al principi no hi vam donar molta importància, però quan duíem... crec que va ser el segon dia que en algun moment ens vam mirar la Mar i jo era en plan que feia molt bona olor i ens passava moltíssimes vegades. De fet vam establir una classificació una miqueta així tonta perquè hi havia, en el cas de les dones abundava molt el tema roses floral i el tema vainilla i en els homes hi havia perdó, una distinció molt clara. Els de 30-35 cap avall era més fresquet. Els de 35 cap amunt era, no sé si us hauria d'explicar, Axe o Brummel, coses així més fortes, però que notes que van perfumats. O sigui, no sé com s'ho fan, però tot el dia aquesta gent fa bona olor. Mira. I la quarta cosa és una comparació que ja sabeu que a mi les comparacions m'agraden molt. En aquest cas la comparació ens va recordar molt la gent de París a la gent de Xina. I us explico per què. Molts cops haureu sentit la frase, no?, de que bonic és París i quina llàstima que hi hagi tants francesos. Els parisins, almenys, no són la gent més agradable al món, més simpàtica o més cordial. Potser aquí estem acostumats a que la gent és més ditxaratxera, no? Però ens vam trobar molta gent molt seca. Gent que et donava les instruccions més en forma d'ordre. Fins i tot ens vam trobar gent a les Galeries Lafayette que intentant entrar en un ascensor on hi deia només és per cotxets, cadires de rodes o gent amb problemes de mobilitat, se't anava colant la gent i donant-te cops per intentar entrar a l'ascensor abans que tu, aprofitant-se que tu amb un carro, evidentment, no els aniries a donar un cop, d'acord? I per què em recorda els xinesos? Jo quan vam anar a Xina no vaig entendre per què els xinesos eren tan, no contraris al turisme, però no t'ajudaven. Era una mica ens ets igual, d'acord?
I després, mirant una mica dades i xifres, em vaig adonar que realment els xinesos no necessiten ser simpàtics. Els xinesos només amb el seu turisme intern són un colló de gent. Ells no necessiten ser simpàtics, no necessiten ser superagradables, perquè saben que tu hi aniràs igual. Per això també jo crec que el tema del metro. Si la gent hi va igual, per què han de fer més accessible el metro? D'acord? Apanya't tu si vols venir a París. I una cosa molt interessant que ens hem trobat també, això és un bonus, és que durant la nostra estada hi havia les jornades del patrimoni europeu, durant les quals molts dels monuments de la ciutat són gratuïts. Algun, per exemple, com l'Òpera Garnier, et posaven un cartellet dient nosaltres no estem adscrits a aquesta promoció i heu de pagar igual. Però en bastants casos ens va passar que arribàvem a la porta i et deien no, passa directament perquè no has de comprar tiquets. Això està molt bé perquè París no és una ciutat barata i si pots estalviar amb una cosa com aquesta, realment està molt bé. De totes maneres, si voleu trucs una mica d'estalviar a París o com fer-ho, ens ho podeu deixar als comentaris, en plan, mira, jo vull saber com gastar menys, o jo vull saber tal. Intentarem donar-vos més informació i, de fet, el blog l'estic acabant de muntar. Si no se m'esborren i em passen coses que em passen a mi, la setmana que ve espero que el pugueu tenir, perquè a més tenim més viatges pel camí que hem de fer i si no se m'acumula la feina. Espero que us hagi agradat el vídeo, el que us deia, si us ha agradat, comentaris, likes i ens veiem al següent capítol. Adeu!